Fermí Puig, molt bon dia. Què tal? Bon dia. Com anem? Bé. Gana de Home. fer el platillo d'avui. I tant. Perquè Platillo venen d'avui... els primers freds, saps? Que- Que venen aquests freds ara que venen de gust, aquests plats estofats. Fermí, escolta, aquest plat que em sembla que va penjar d'un fil, oi? Que féssim aquest o en féssim un altre. Sí. I... Ja vaig estar pendent perquè no es tingui cap simpatia al Paris Saint-Germain, però ni menys en el Real Madrid. I vaig pensar, dic, mira, si eliminen el Madrid, doncs farem un plat parisenc, que és el potage parmentier, que un altre dia el podem fer exactament igual, perquè és una crema, la millor crema de patata del món, per mi, extraordinària. Aquest el tindrem present, però després, noi, amb aquella decepció, hem pensat que hem d'anar més a lo nostre, mirar per casa, i mongetes del ganxet, i bones botifarres. Doncs vinga, explica, Fermí. Bé, són unes mongetes... Alguna vegada hem fet un plat semblant, però aquest és a prova de sapastres, en compte. Aquest, aquí estic jo. Això no et surt bé, no et surt bé, noi, després ja pots plegar de tot plegar, ja no cal ni qui torni, no et posis un davantal mai més. Escolta'm, les mongetes del ganxet, primer de tot, una petita astúcia culinària. Si no voleu remullar-les, que sempre és un avantatge, diguem-ne, de temps i de tot, el que heu de fer és congelar-les. Per tant, quan compreu la grana, per entendre'ns, doncs la congeleu. La congeleu i després, en comptes d'haver de remullar la mongeta, en teniu prou amb tirar-la doncs, amb aigua freda, no? Per tant, aquest és plat característic de pilota a l'olla. Tot a dins l'olla al mateix moment, sense que hi hagin passos intermitjos, L'única cosa que heu d'apuntar és què fora bo per fer-les. Aleshores, tu compta més o menys per mig quilo de mongeta del ganxet seca, doncs per unes 4 o 5 persones perfectament, 4 persones està clar, bon plat. Aleshores, què hi posaríem aquí? A la cassola que nosaltres hàgim triat de mida. Un parell de talls macos de cansalada viada. Un bon tall d'orella de porc. Tot una botifarra negra sencera. Un petit os de pernil. Una mica de cap de costella de porc. Ara ja parem, perquè després ja seria massa grassa. Déu-n'hi-do, Fermí, tot lleugeret, La verdura per fer-nos-ho perdurar. Ara. Res, una cabessa d'all sencera, una ceba sencera, tampoc no cal que la piqueu per res, i després 3 o 4 tomàquets d'aquests que són de penjar, per entendre'ns, que ara més o menys encara ens sortim, una fulleta de llaurer, un bon raig d'oli d'oliva verge, i cobrir-ho després amb més o menys uns 3 litres d'aigua per aquest mig quilo de mongeta del ganxet. L'aigua mineral, que sigui bona, per tant, un parell d'ampolles d'aquestes de litre i mig, normalment amb això hauríeu de fer. Una cosa molt important, el foc molt lent i tapat. Foc molt lent i tapat perquè les mongetes del ganxet, quan han de bullir, han de ballar. S'han de moure molt a poc, allò que vagin juntetes i van al ball. I després, sobretot, l'últim, que aquest ja és conegut a l'hora de cuinar grana, especialment la mongeta, la sal al final. Quan faltin 5 minuts i que faci una mica més de xup-xup i tireu la sal que creieu que et matarà i s'ha acabat el bròquil. La sal és més que res perquè la mongeta no et quedi despallofada, per entendre'ns, I escolta, ara que et venen aquestes fresques que diuen que potser caurà algun doll d'aigua, doncs, home, és un plat molt adient. I tant. I gran festival. És com unes mongetes i carn d'olla, pràcticament. Quanta estona, Fermí, dintre ho hem de tenir això al foc? Depèn, però tu en principi has de comptar més o menys al voltant dels 3 quarts d'hora, una hora. Una part, la primera part. No te'ls ha de treure. Però això ho aniràs comprovant primera, si se't veu una mica massa aigua, tingues una mica d'aigua calenta, això sí, tingues una mica d'aigua calenta per afegir-n'hi si convingués, I aleshores, amb una petita cullera, proves com tens la mongeta, que ha de ser mantega. No ha de ser desfeta, però ha de ser prou cuita, M'entens? No ha d'oferir resistència. Però un plat magnífic, disfrutareu. Fixeu-vos que no hi ha sofregits, però en canvi hi ha tots els elements i n'hi ha, és una gourmandissa, això, Perfecte, Fermí. Escolta, moltes gràcies i bon cap de setmana. Que vagi bé. Fins la setmana que ve, Fermí. A veure.